Ei, bona nit. Bona nit, Warhammer Maníacs. Avui un programa especial d'Irregulars de Plan B, perquè a Irregulars es juga a Warhammer 40.000 i avui farem un programa especial amb el nostre amic Jordi Cronos. Què tal, com estàs? Ei, bona nit, com esteu? Molt bé, molt bé. Aquí estem molt emocionats. Contents. No sé si estem més contents per el que ha passat en el món Warhammer o per el que ha passat en el món futbolístic. Les dues coses. Sí, perquè s'ha de dir que avui acaba de jugar al Madrid, l'acaben d'eliminar de la Champions, i malgrat que el Jordi i jo, com que el Jordi és de l'Espanyol i jo soc del Barça, no coincidim mai en aquestes coses, no hi ha res que t'uneixi més que compartir un enemic, no? I en aquest cas doncs, estem els dos contents. I a part d'això tenim una altra cosa també, que per això el programa d'avui, que és que hi ha hagut les filtracions de la 10ª edició de Warhammer. Ens les hem trobat perquè un... Sí, espera. Sí, ha sigut a primera hora del matí que l'Àlex, un dels socis, ens ha compartit un enllaç i se'ns han caigut, almenys a mi, se m'han caigut els collons a terra, perquè dic, hòstia, tenia clar que hi hauria una filtració, però tan aviat i tan vasta, pues no pensava que fos. Tu com ho has trobat, això? Jo estava immers en el transfons, no ho he pogut mirar, m'estic mirant ara i estic enamorat. El Llet és un gran bicai. Perdona? Llet i flipat, he trobat l'amor a la zona de placar, m'he enamorat. Bueno, ja està. Perdoneu. I és que això... Tot el que estic veient m'agrada. Sí, sobretot, o sigui, música, festa, birra, o sigui, avui sembla cap de setmana. Sí, avui festa grossa i molt hype. I bé, bueno, sí, això, jo me l'he mirat una mica en diagonal perquè tenia la dicotomia de ho llegeixo i tal, bueno, a veure, estava treballant i tampoc podia fer molta cosa, però aquesta tarda tenia temps per llegir-me'l o preparar l'stream. I he dit, anem a preparar un stream guai i anem a descobrir-ho i a desgranar-ho a mesura de que passa el programa, no? I res, doncs, primer de tot hem de dir que a Irregulars de Plan B ja sabeu que som una associació de wargames, jocs d'especialista i jocs de taula, però avui sobretot som una associació de wargames ubicada a Barcelona, al barri de Gràcia. Doncs estem intentant reactivar el joc. Des d'aquí fem una crida a tothom que busqui una comunitat o un lloc per jugar, que els rebrem amb braços oberts i que estem en procés de formar una comunitat de joc. Legió. Això mola més. Exacte. Així que, no sé, qualsevol que estigui interessat, ja sabeu, irregularesPlanB.com, allà teniu tota la informació i moltes maneres per contactar-nos, o al nostre Instagram, Twitch, YouTube, iVoox, Spotify, el que vulgueu. I això, estem intentant reactivar-lo perquè fa temps sí que érem una comunitat bastant activa de 40.000, però ens vam estar posant en altres jocs, com per exemple el Blood Bowl, que és que jo no entenc què li troben a aquest joc, la veritat. Però, bueno, hi ha hagut altres jocs, hi ha hagut persones que han sabut promoure els altres jocs i Warhammer 40.000 s'ha anat quedant una mica de banda. I volem aprofitar l'embranzida de la 10ª. Digues, Jordi? És que crec que el problema no ha sigut nostre només, sinó que s'havia tornat tan absorbent, o estaves a focus 100% al 40 o no podies jugar. És que si et perdies una setmana ja estaves... No, això ja no ho fa, saps? I això fa que et distancis. Sí, no, la veritat és que és un joc molt exigent i si no ets una persona que estàs a sobre i com nosaltres, que nosaltres podem dedicar poc temps als jocs i a sobre juguem a 2 o 3 jocs ja, doncs clar, amb el poc temps que tenim... Era una relació tòxica. Una relació tòxica, sí. Llavors vam estar jugant més a altres jocs que no eren tan exigents, que al final t'acaben xuclant
tant temps com els altres, perquè al final és el temps que tu li vulguis dedicar. Però bueno, ara aprofitem que sempre que hi ha una nova edició hi ha una rebaixa en les regles, hi ha una simplificació general. Després, segurament, a mesura que es vagin traient suplements i tal, workshop és workshop i sabem que la cosa sempre s'acaba emmaranyant, però bueno, almenys aprofitar aquest moment i ficar-nos-hi. I no només amb el reglament, també ens estem reactivant amb el transfons, oi que sí, Cronos? Sí, m'he posat al dia, més o menys, després d'estar desconnectat pràcticament un any o dos, no ho sé, des de Anticatix Maledictum. Sí, és Tu aquí arribes, no? Jo sí, no, jo de fet això és vuitena, no? Va ser? Quan va haver el canvi de vuitena. Sí, exacte. Sí, jo allà també em vaig posar bastant al dia, inclús vaig començar a llegir les novel·les de la herejia de Horus, però ja està, a partir d'aquí de quan ve Gilliman, desaparició Gilliman, sí, i tot això, que hi va haver un gran avanç de transfons, la Cicatriz Maledictum, tota la història. Sí, jo també ho vaig anar deixant. Però bueno, doncs res, primer gràcies als nostres amics, que ells no ens coneixen, però nosaltres els considerem amics de La Voz de Horus, que el programa és espectacular, i a través dels podcasts aquest, bàsicament hem estat escoltant els de, com es diuen? Les arques de l'Augurio, els llibres que han estat sortint, que és l'avanç de transfons més gran des del Gathering Storm, que és, des que va marxar el Gilliman. Bàsicament ara ens trobem en un imperi dividit en dos, l'Imperium Sanctus, que és el que governa el Gilliman, i l'Imperium Nihilus, que el senyor de la guerra Abaddon és qui el governa en realitat. Per la part imperial, el regent és a Dante, que està primaritzat. S'han passat moltes coses. Tenim un semideu del caos que intenta convertir-se en un déu nou, i Abaddon per allà ficat com sempre, i apareix Lionel Johnson, molt èpic, mireu-vos-ho perquè és molt, molt èpic, lluitant contra Angron. Molt top i molt hype. I ara no se sap què passarà. Han rebut moltes baixes els dos i està la cosa molt emmaranyada, la telaranya mig destruïda, i de cop sembla que apareix una horda tirànida, la quarta crec, que és la base del transfons on ens situa a la desena edició. Un resum molt ràpid, No, és perfecte, perquè almenys això ens situa. M'agrada que parlis de tirànids, perquè serà la facció amb la que jo arrencaré de desena, ho tinc claríssim. Tot i que només m'arribi la caixa, ja saps que em muntaré com un boig els termis. Però bueno, és per un tema de la nit de l'Space Hull. Per l'Space Hull. Sí, això ja ho anirem informant, però la idea és fer com un repte de pintura express, perquè clar, calculem que la capsa arribarà per Sant Joan, aproximadament, i la nit del Hulk, la nit del rei del Hulk, és el 30 de juny. Per tant, tindré 5 dies, vam comptar, per muntar-los i pintar-los. I aquest serà el repte, intentar fer-ho que arribin a la nit del Hulk. I si no, aniran romans republicans de saga, vale? Perquè la nit del Hulk això és molt loco tot i és així. Però bueno, si vols, sense més dilatació, com m'agrada dir a mi, ens posem ja amb el reglament, perquè no hi ha poca cosa. Bàsicament, ens han fotut aquí, ens han trillat tot el reglament. Ho he complementat amb algunes imatges que ja ens ha donat Workshop perquè serveixi una mica com a reglament bàsic, no? Perquè faltaven algunes coses, no? I per això he començat amb una imatge que és les unitats, com es conforma un exèrcit, no? Warhammer 40.000 hi ha no només jugues la partida, ja sabeu, com a qualsevol wargame hi ha una part de confecció de la llista de l'exèrcit, i en aquesta edició el que sabem és que com a mínim hem de portar un personatge, que serà el senyor de la guerra, m'imagino, com anomenàvem abans. Després hi haurà una figura que es diu un Epic Hero, com a màxim un Epic Hero de cada, vale? Això és una limitació, això és lo típic.
Epic Heroes seran doncs, primarques, prínceps dimoni... Exacte. Que no et portis el Gilliman i el Lionel Johnson o l'Angron i el Mortarion junts. Sí, bueno, o el Magnus Calgar o el Mortarion es deia... Bueno, sí, el Mortarion no, com es deia? El Typhus, no? O sigui, personatges amb nom, m'imagino. Sí, exacte. Seran... No es pot repetir. Dante Primaris amb mini nova després de 30 anys que tenia la puta mini del Dante i per fi té mini nova. O Mephiston tenia una mini també, l'únic que estava bé però tampoc era tan espectacular, em sembla. El Mephiston no la van... Bueno, no era Primaris, ara és Primaris. Bueno, i això, després tenim que com a molt podrem repetir el mateix datasheet 3 vegades. El datasheet ens referim a la unitat, no? Una unitat, la mateixa unitat no la podrem repetir més de 3 vegades. I que dintre de la mateixa battle line es refereix a que si són tropes de línia o d'élite o d'apoyo pesado o alguna cosa així, que no hi puguin haver més de 6 slots en aquell apartat. Per tant, ho han simplificat molt. I jo ho trobo bé. S'agraeix, sí. La veritat. Encara que, bueno, que sempre amb l'asterisc de que després sortirà un suplement que dirà, doncs mira, doncs aquí podràs fer un destacament especial, que si fas això i fas allò, i si la iaia fuma et dona un més 1 a impactar. Saps, coses d'aquestes, però bueno, això coneixem Workshop i sabem que ho farà, però bueno, de moment partim d'això. Molt bé. Ja comencem amb el que seria la primera secció, que són els datasheets. Vale? Bueno, la primera secció no, encara no, estem a la introducció, encara no. Aquí ens ensenyen ja els datasheets. Espero que es vegi bé en pantalla. A veure, estic veient? Sí, bueno. Sí que es veu bé, es veu bastant bé. Vale. Doncs ens donen un exemple de datasheet. Aquí, de bones a primeres, podem veure atributs nous que abans no estaven. Per exemple, doncs, tenim el OC, que és l'Objective Control, que és bàsicament un número que ens dona, que vol dir a l'hora que ens dirà amb quina... O sigui, a l'hora que disputem un objectiu, doncs haurem de sumar models multiplicant el número de models per l'OC, no? O sigui, si jo tinc 4 marines que tenen un OC de 2, m'ho invento, o de 1, doncs tindré un OC total de 4 o de 8, no? Llavors, si l'altre jugador també està disputant aquell d'això, es compararan aquests valors. Després, així com a coses destacables, el liderazgo ja estava així, encara que crec que ara, més endavant, veurem que els xiques de liderazgo canvien bastant. I una cosa molt important és que de base no tenim ni l'habilitat de projectils ni l'habilitat d'armes, no? O sigui, la dificultat que tenen per impactar, ja sigui cos a cos o a distància, ara tot això ha passat a l'arma. Vale? Això és un canvi que ja ho havíem vist a Kill Team. A Kill Team ja era així, això. I això ho han traslladat aquí. I, bueno, la invulnerable està apartada perquè no sempre tindran invulnerables, per tant la posen en un lloc a part. I bé, les habilitats estaran aquí, encara que hi ha habilitats de facció que les hauràs d'anar a veure en el còdex de torn o el que sigui, i habilitats core que estaran al reglament. Després les armes tenen també unes habilitats, com aquí es pot veure Pistol, Rapid Fire, que això, hi haurà un apartat del reglament on també hi haurà les Weapon Abilities, que és on estan totes les... Això és, crec que abans de vuitena ja estava així. Després ho van moure tot. Bueno, bàsicament estan movent, les regles les estan movent de lloc. Bàsicament. Sí. Bueno, ho estan posant més clar. És tendència en molts jocs. A FOU també ara ho posen així. Sí, no. A mi m'agrada, eh? Sí, no, i al final el que busquen també és un format imprimible, no? Que tu puguis imprimir el datasheet i puguis muntar-te les teves targetetes, te les poses a la taula i llavors tens les referències allà. No com abans, que semblàvem escribes allà jugant amb el metro a una mà i el llibre a l'altra i anar mirant el llibre o els llibres. Necessitaves un servocrani, ho necessitaves. Sí, exacte. Sí. Molt bé, doncs això seria la part aquesta de datasheet. Aquí vegeu un altre exemple
on tenim els worker options, el típic, les opcions d'armament, que si et pots posar aquest tipus d'armament o aquest altre, que si portes 10 models a la unitat, un d'ells pot agafar una arma pesada de no sé d'on, bueno, el de sempre, i la composició de la unitat. Aquí ens falten encara el cost en punts, però bueno, com això en el reglament no ho posaran, això ho posaran en els còdecs, tot i que al principi no hi haurà còdecs, però ens han dit que només surti el reglament i ens proporcionaran tots els costos en punts i tots els datasheets de tots els exèrcits. O sigui que de bones a primeres podrem començar a jugar. Després aniran traient còdecs i on ja s'hauran esmerat més amb el tema de les regles i tal, però bueno, de bones a primeres no hi haurà cap exèrcit que no es pugui ser jugat. Sí. Molt bé. Bueno, que és bona notícia. Sí, bueno, de fet això a Vuitena ho van fer també, van treure uns índexs que eren uns llibracos on cada índex podia tindre com 4 o 5 faccions on tenies allà tot. I llavors, clar, l'únic que te'ls havies de comprar, i crec que en aquesta ocasió ens ho podrem descarregar, si no recordo malament. Sí. Bueno, aquí ens expliquen una mica el que us hem dit, ¿vale? No cal que ho repassem perquè ja més o menys ho hem anat explicant, però bé, bueno, sí, aquí hi ha els leadership tests. Mira, això sí que podríem llegir, que diu que si una regla requereix que facis un leadership test, es tiren 2 daus de 6 i es compara amb el valor que hi ha allà. Si es supera o s'iguala, doncs has superat el leadership test, ¿vale? Bueno, hi ha coses que ja sabem. No, si és menor. No, si total és greater or equal. Potser per això m'has dit abans que et sonava raro, dels leadership tests. No, sí, si tu tens un... Estic a la segona pàgina, a la dreta, leadership test. Ara ja dalt. Sí, clar, o sigui, mira, tornem enrere. Si aquests tenen un liderazgo de 4 homes i tiren 2 daus, només que triguis un 4 o més, es supera. Punto. Vale? Quan més baix, millor. Sí, quan més baix el lideratge, millor. Per això hi ha les regles dels tirànids, per exemple, si estan en sinapsis, els chequeos els fan amb 3 daus. Per tant, és més fàcil superar els chequeos de liderazgo. Sí. Molt bé, random characteristics són totes aquestes característiques que et demanen daus, sobretot el mal o el número d'impactes. A vegades no és un valor fixe, sinó que són daus de 6, 1 o 2, o els que siguin. Les habilitats d'aura, vale, això també ho teníem, ja ho coneixem. I les armes psíquiques, això sí que ha canviat una mica. Diu que algunes armes i habilitats només poden ser usades per psíquics. Vale. I això, no sé si en el leak apareix el tema de la fase psíquica o com ha quedat lo psíquic, però bueno, això ja ho anirem descobrint perquè hi ha coses que no d'això. Molt bé. I aquí acabaríem la secció d'introducció, que és l'esquelet de la ronda. El joc. Sí, això és el torn. Comences amb una fase de mando, on agafes els punts de mando i suposo que, no sé si aquí faràs tests de liderazgo per reagrupar-te, és que no sé com ha quedat això, però bueno, si s'ha de fer en algun lloc aquí es farà, o utilitzar algunes estratagemes o el que sigui. Fase de moviment, no cal explicació, fase de dispar, fase de càrrega i fase de combat. Molt bé, doncs això seria la introducció. Digues? Bueno, que canvi important, no hi ha fase psíquica. Exacte, sí, és veritat. La fase psíquica no està aquí, deu estar absorbida per la fase de dispar, m'imagino, o alguna cosa així, no? Sí, crec que depèn de l'habilitat psíquica que tinguis, doncs la pots fer servir en un moment o en un altre. Vale. Potser és l'habilitat que et diu quan Exacte. i com s'utilitza. Vale, firmo. Compro. Vale, doncs res. Fase de mando. Molt bé. Pring, ja està. Fase de mando. Que maco que m'he muntat aquí les coses. És que si no m'ho dic jo. Bueno, la fase de mando aquí, bàsicament, comencem amb 0 command points i a la fase de mando guanyem un command point, ¿vale? I llavors, si hi ha regles que diuen en tu fase de mando fes no sé què, fes no sé quantos, doncs aquí es fa, ¿vale? I després tenim el Battle Shock. En aquest pas has de fer un Battle Shock test per cada una de les teves unitats al camp de batalla que està per sota de la meitat de la seva força, ¿vale?
Per fer-ho, tires 2 daus de 6 i compares amb el leadership característic d'aquella unitat. Si el test es passa, cava i pastes, i si no es passa, la unitat està battle-shocked. Està impactada. Però, per cert, jo havia de posar música de fondol. Sí. Està pinned down. Exacte, està pinned. Vale, sí, posar música de fons així per ambientar una mica. Una mica xorri la música, però... sí, vale, doncs això, està com commocionada, no? Llavors, l'objective control característic és 0, per tant, aquesta gent no controla objectius, a no ser, bueno, això és una cosa que he llegit avui que m'ha fet molta gràcia, la Guàrdia de la Muerte infecta els objectius. Per tant, quan els deixa de controlar, no els deixa de controlar, els deixa infectats. Llavors, fins que no vingui algú i els controli, els controla ell. Això mola. Això és una cosa única de la Death Guard, que pot anar infectant objectius i se pira, i a no ser que vagi algú a treure el reclami, eso se queda ahí apestando a choto y entonces te lo apuntas. Vale. Llavors, a part d'això, diu, if it falls back, que falls back seria es retira, has de fer un desperate escape test, un test d'escape a la desesperada, per cada model in that unit. Vale? Això ja ho veurem a la pàgina 14. Però això a mi em recorda fins a la 7ª edició, crec que era, o 6ª o 5ª, el tema aquell de que quan perdies un combat i feies una tirada d'iniciativa i si la perdies t'havies d'anar i l'altre et podia fer un no sé què i com que et passava per sobre i et destrossava. Te'n recordes d'això? Sí. Pues, em recorda, però no és el mateix perquè crec que no és tan destructiu. Però bueno. Crec que només ho fas quan no es pot retirar normal. Sí, no, sí, és com un destravament a la desesperada, no? Bueno, o sigui que has fet el xico de liderazgo, per tant estàs per sota la meitat i estàs travat, llavors et desenganxes, allà et poden tronxar, no? Llavors jo crec que per cada model sí. Bueno, ja ho veurem. Si passes pàgines, crec que és... Sí, perquè hi ha un dibuix... Quan... Bueno, ja hi arribarem. Ja va al lloc. Ja hi arribarem. Exacte. I llavors, després diu que el que controla aquella unitat no pot utilitzar estratagemes que l'afectin. Quan has fet el Battle Shock, per totes les unitats que d'això, la fase acaba i vas al Movement Phase. I aquí fa com un resum, els quadres aquests són molt útils perquè ho trobes en seguida. Però és això. Vale. I posaríem a la següent. Molt bé. Aquí s'està... Això. Un dels canvis heavies que... Oh, gràcies, t'estimo, Warhammer. Vale. Això ara no sé què estàs dient. Bueno, si vols explica-ho tu, ja que ho saps també. A dalt a la dreta, Attached Units. Sí. Els personatges estan units a la unitat i van junts, amb coherència. Ja no has de tirar 25 cargues perquè tens 3 personatges i tens la unitat. Van tots junts, com abans. Sí, fa temps això, no? És molt més simple. És només per als personatges que tinguin l'habilitat líder, els uneixes. Els uneixes a altres unitats que es coneixen com a bodyguard units, per fer com una unitat, doncs, acoplada, no? Llavors et diu aquí com l'Starting Strange, o sigui, la força com es calcula i tot el rotllo, però bueno, sí, suposo que és com abans, allò que si estaves a prop d'una unitat, llavors com era allò, que si no el podies disparar a ell, havies de disparaves a la unitat, per tant... Bueno, no sé, no entren aquí. El que està fent és, perquè tu sàpigues el que és la meitat, el que t'està dient és que si és 5, perquè són 5 intersectors, i se li fica un personatge, llavors és de 6, però que si et fan 5 baixes, si es moren els 5 intersectors, automàticament el personatge passa a tenir
Starting Strange, o com li vulguin dir, d'1. Ah, vale, Llavors no està mai per sota. Clar, torna a ser una unitat en Ell si, sol. en si mateixa. Exacte. Vale. Sí, no, però això es fa sobretot perquè no te'l puguin disparar i matar, sinó han de disparar aquesta unitat. I com veurem més endavant, els impactes els reparteix el general, no? Bueno, el personatge, o sigui, la persona que rep el propietari de la unitat, com si diguéssim. Llavors no li posarà impactes al personatge, Sí. o sí, bueno, clar, lo típic, ¿no? De salvación a 2 o más. Venga, pues me lo tanqueo ahí, ¿no? Bueno, això ja veurem com va. Sí, perquè això me'n recordo que era una fumada, quan es podia fer, però bueno. Sí. Bueno, avancem. Movement phase. Pues canviem de secció, movement phase, vale? Aquí jo crec, no sé si podem passar una mica en diagonal, no? Perquè Bastant. És bàsicament lo de és el de sempre. O sigui, aquí potser hi haurà alguns matisos dels que volen, que no sé què, o... Bueno, sí. No, és lo de sempre. Bueno, aquí un canvi heavy, sí. Sí, el del Remain Stationary. Bueno, no, això no ho sé. Ah, no, digues, doncs digues. Quan passen per sobre d'elements que fan menys de 2 polzades d'alçada, és com que els ignoren a l'hora de moure. Ah, vale. Vale. I si fa més de 2, llavors l'han d'escalar, que és arribar a la base i pujar-lo i tot el rotllo. Bueno, això com sempre. Sí, bueno, això també ho marcarà una mica. Però que es petin els elements... Bueno, però això serà com abans, que cada element d'escenografia tindrà una data slate també, no? Com una espècie de fitxa que t'explicarà com funciona, si has de saltar, si és transitable, si dona cobertura. Va per alçada. Si fa menys de 2 o 2, és com si no estigués a l'hora de moure. Però això deu estar més endavant, no? Això deu estar per aquí. A la fase de moviment. Advance move. Bueno, però aquí de moment el que parla, el que diu és el tema de per romandre quiet. Que això és important, perquè ja veurem què passa amb les armes pesades. Però si estàs quiet, després pots fer un moviment normal, que és el teu moviment, mai pots quedar-te en una zona d'engagement de ningú model, no pots entrar en zona de melee, com si diguéssim. El d'Advance Move és el seu moviment més un dau de 6, però són moviments que no et deixen ni carregar ni disparar, a no ser que tinguis una arma d'assalt, com veurem més endavant. Després els fallback moves són aquests moviments que són per destravar-te, vale? I després que no pots disparar ni carregar si fas aquest moviment. I els Desperate Escape Tests, que és el que estàvem dient abans, que és... Això, el dibuix de baix, bueno, és el que deies tu, però, o sigui, tu en teoria no pots fugir si tens una unitat enemiga darrere. Sí. Però llavors fas un Desperate Escape i llavors tires un dau. Sembla que si treus un 1, un 2 és una baixa, i si no, doncs, pots moure el teu moviment travessant la unitat enemiga. Això és el que explica aquí, sí. Sí, tu quan fas un Desperate Test, què vol dir? Quan make a... Bueno, com diu? Vale, si és això, o sigui, tu no pots destravar-te perquè hi ha gent al teu voltant, no pots anar enlloc on no entris en melee, llavors fas un Desperate Escape Test, que és això que te'ls saltes, com si diguéssim, o sigui, vas a través d'ells, però amb un 1 o un 2, cada model has de fer una tirada, amb un 1 o un 2 les pitgen. Vale, però és això. Això pels que tenen més d'una ferida és una putada. Sí. A més, si aquesta unitat està battle shocked i tu fas un Desperate... A veure quina diferència hi ha aquí. O sigui, això m'ho hem de llegir amb calma. Models que... Crec que diu que posa automàticament en Battle Shocked, no? No, diu que a més... Ah, vale. Desperate Escape... No ho acabo... A veure el resum. Fallback move... No declaracions...
Models... Vale. O sigui, tu estàs amb Battle Socket i llavors fas un fallback move. Vale, sí, ara però com que hi ha enemics, llavors passa a ser un Desperate Escape. I llavors has de fer tota aquesta seqüència. Vale, no, sí, o sigui, és una cosa és conseqüència de l'altra. O sigui, tu pots tirar aquest chequeo de Desperate Escape el pots fer de dues maneres. Quan tu fas un fallback i has de travessar unitats, vale? Un fallback, però tu estàs bé, però tu vols destravar-te i estàs envoltat, ho has de fer. I si fas un fallback normal, imagina't, no estàs envoltat ni res, però estàs Battle Socket, saps? Tu imagina't que també l'has de fer. Tu imagina't que no hi ha aquesta pantalla de gantes. Tu estàs Battle Socket i tu et vols destravar, també és un desesperat. Aquí està la maca cosa. Perquè representa que entres en pànico i llavors t'oblides de defensar-te. Sí. Bueno, està guai. Vale. Doncs avancem. I el moviment sobre terreny, això és el que deies tu. Els models, sí que poden moure lliurement del terreny, mentre que el terreny no superi les 2 polzades. Però si són les 2 polzades, llavors han d'escalar-ho. Bàsicament és això. 2 polzades, sí. Per tant, tot el que són barricades i tal s'haurà de mirar si has de saltar-les o depèn de lo altes que siguin tuberies, potser no. Normalment tot això serà que ho passaràs com si no estigués. I després els models que volen doncs podran passar-s'ho pel forro això i... L'únic que això m'ha fet gràcia perquè la distància es mesura en diagonal. Nosaltres a vegades mesurem recte, saps? Com si estiguéssim en un pla superior, saps? Pero mesuran en diagonal, o sea, fan la hipotenusa, ¿eh? Nosotros movíamos el cateto y ahora tendremos que calcular la hipotenusa. Vale. Sí. Bueno, té lògica. Després una altra cosa és fer-ho, perquè aquell moment serà una mica... Bueno, però ja això. I reinforcements, que clar, que això era una fase que es fa al final de la fase de moviment i per això està inclòs aquí, que diu que, bueno, vaig als quadros, vale? Perquè llegir-me els pàrafos crec que és més pràctic anar pels quadros. Jo he fet el mateix. Diu una unitat que comença una unitat en reserva és una unitat que comença en un lloc que no és el battlefield, el campo de batalla. I llavors diu que compta com si hagués fet un moviment normal quan entra i que qualsevol distància als models enemics s'aplica a distància horitzontal. O sigui, el típic, si t'has de desplegar a 9 polzades d'unitats enemigues, tots no ho has de calcular en diagonal, no, calcules de manera horitzontal. I les reserves que es queden a final de la partida fora compten com a destruïdes. Molt bé. Això, com sempre. Què més tenim? Shooting Phase. Anem. Molt bé. Aquí Shooting Phase... Lo de sempre, no? O sigui... Selecciona una unitat que vulguis disparar, fes target a la unitat a qui li vols disparar, que ha de ser una unitat vàlida, tires els daus per fer l'impacte... Lo de sempre, no? I... Lone Operative... El que han simplificat... Lo de les tirades ho han simplificat. A veure, aquí per exemple diu... mira, hi ha una cosa que es diu Lone Operative, que vol dir que a no ser que estiguin atatxades a una unitat, aquest tipus d'operatius només poden ser atacats si estàs a 12 polzades. Bueno, això ja veurem quins operatius són Lone Operative. Vale. Llavors, què més tenim? Make ranged attacks. Si fa els mateixos atacs, el de sempre, comptes els atacs que fas, comptes que sigui un objectiu vàlid i tot. Si està... Això sí que és important, que no es pot disparar quan estàs en melee i que les unitats no poden disparar objectius que estiguin en melee. O sigui, unitats que estan travades no poden disparar i unitats no poden disparar unitats enemigues si aquestes estan travades amb unitats amigues. Bueno, sí, el de sempre.
Sí, això és... En vehicles crec que ja estava, però en monstres no ho sé. Però aquí t'està dient que monstres i vehicles, tot i estar travats, crec que els pots disparar. I ells poden disparar, l'únic que ells s'han de treure un a l'impactar. Però bàsicament és això. Veus aquí ho diu, monstres and vehicles poden disparar i ser disparats mentre estan travats. I si els dispares o si disparen ells, el to hit és una mica més difícil, a no ser que sigui una pistola, que disparis amb una pistola. Vale. I després aquí explica una cosa de stealth, que diu que aquestes unitats que es diuen stealth, bueno, tenen un menys a l'impactar les unitats que els disparen a ells. Bueno, si això és lo típic, també. Molt bé. Càrrega. Molt bé. Qui no pot fer càrregues, vale, els que estan travats, els que han fet advance o els que s'han destravat. Mira, aquí hi ha una errata perquè diu fallback distorn, és fallback distorn. Bueno. Després, bueno, com es... Bueno, l'important, que passa 2 daus un altre cop. Que ara era el moviment més un dau de 6, si no m'equivoco. I torna a ser com abans, que són 2 daus. O sigui que al màxim són 12 un altre cop. Sí, això havia canviat, ara no me'n recordo ja. Del final de la novena jo no me'n recordo si havia canviat això. Clar, era el seu moviment més un dau de 6 o alguna cosa així. Sí. Vale, llavors, si amb aquest moviment entres en engagement range, que engagement range, la pregunta és què és, si està en contacte peana amb peana o a una polzada. És menys d'una polzada. Ah, sí? Jo és que no ho he sabut trobar, això. Sembla que sí. M'ha semblat llegir no sé on. Vale. El moviment, em sembla que ho explica. Mira, diu que l'objectiu de la càrrega ha d'estar a 12 polzades, però no cal que sigui visible. Bueno, la càrrega falla si no arribes. No pots entrar, no pots travar-te si la unitat no és un objectiu de la càrrega, o de sempre. Vale, i diu que has de moure base to base amb un enemic, si és possible. Doncs mira. Bueno, però això diu aquí que per carregar has d'estar base to base, però l'engagement range, vés a saber, potser hi ha unitats que tenen tentacles o el que sigui, tenen un engage range de 2 polzades, no sé, això ja ho veurem. El que sí que es veu més endavant és que a veure com anava per aquí. Bueno, carregar a través de terreny i tal, han d'escalar-lo, els voladors poden saltar sobre d'unitats enemigues i ignoren l'escenografia i tal. Però, sí, el que t'anava a dir, ara les unitats que poden pagar, això estarà aquí posat, són les que estan en contacte amb la unitat carregada o els que estan en contacte d'un model amic que està en contacte. O sigui, la primera línia pagarà, la segona línia pagarà, però ja està. No es pots posar de manera que una tercera línia pugui arribar a una polzada. No, aquí si has d'estar base to base hauràs de fer càrregues de manera que quedin 2 fileres. Sí. Bueno. Llavors la peana guanya importància. Això era la charge phase, perdó. I ara estem a la fight phase. M'havia de passar de saltar-me una secció i ja m'ha passat. La fight phase és una vegada han fet totes les càrregues, doncs comencen a pagar. Qui comença a pagar? Llavors, qui ha carregat? Qui ha carregat o qui està travat. Vale? Això diu qui són els que poden pagar. Fight first. Vale. Llavors, fight first què vol dir? Unitats amb aquesta habilitat to fight... Vale. O sigui, en el primer pas poden ser escollits per
per pagar els... O sigui, els que tenen Fight First peguen primer. No sé si els que han carregat tenen també aquesta habilitat. Primer, sí. Sí. Indis Stable. Quan carregues, pegues primer i després peguen els Fight First. Vale. Això, sí, això és el que diu aquí. Diu aquí. En aquest pas, totes les unitats amb aquesta habilitat poden pagar primer i els que han carregat en el torn anterior, en aquest torn, també tenen aquest bonus de càrrega, que és tindre el Fight First. Vale, sí. Més o menys això ja era així abans. Formulat potser d'una manera una mica més liosa, perquè a mi això em sembla una mica més clar, crec, més simplificat. I després, Remaining Combat són tots els que ja estaven travats abans, doncs continuaran la ronda de combats. Vale. Sí, però no diu qui ataca primer, no? A cada un. Per iniciatives o... No. O sigui, tu fas la càrrega... Clar, bueno, això ho veurem aquí potser. A veure, com aniria això? Primer, o sigui, tu imagina't que jo faig una càrrega. Llavors, aquella unitat pega primer. Llavors... això està claríssim. Vale, però llavors... per lo que veig aquí, Pile in, Make Melee Attacks, Consolidate... Doncs clar, aquells pagarien primer. Si n'hi ha altres que han fet càrregues, també pagarien i un cop hi hagin fet tota aquesta ronda, els Remaining Combatants són els que han rebut les càrregues, no? Però si hi ha un combat actiu que no s'ha carregat en aquest torn? Pues s'espera fins al final. S'espera, o sigui, es queda. Però i qui dels dos va primer? Bueno, això anirà... Espera't, això ens ho hem saltat abans potser, però aquí segurament et vas alternant. O sigui, players alternate selecting eligible units. Vale? Vale. Starting with the player com fins ara. Ojo. Començant per al jugador el qual el torn no és seu. Saps? O sigui... Vale. O sigui, jo... Imagina't, clar, té lògica. Clar, Fem totes les càrregues. Fem totes les càrregues. Respons totes les càrregues i llavors tu tries un combat. Després el trio jo. No? Espera't, com que vols dir respons les càrregues? No responen, no hi ha foc defensiu ni res. Es fan totes les càrregues. No, vull dir... Tots els moviments de càrrega. Sí. Imagina que em toca a mi. Jo carrego amb 2 unitats. Sí. Pum, tiro dels daus, em surten els 2, vale? Pues pum, avanço la primera i la segona. Vale, ja està. Ara anem a la Fight Phase. La Fight Phase, els que lluiten primer, qui serien? Els que tenen o els meus o els que tenen l'habilitat Fight First. Si tu tinguessis una unitat amb Fight First, amb aquesta habilitat, tu diries, vale, doncs primer peguen aquests que tenen Fight First, encara que hagin rebut la càrrega, perquè tu comences decidint. Però com que això la majoria de vegades no passarà, jo començaré dient, vale, doncs pego primer amb aquest que ha fet la càrrega i després pego amb els altres que han fet la càrrega, perquè encara estic en el punt 1. Després en el punt 2 els que queden, les unitats que queden peguen, vale? I també suposo que ens anirem alternant, perquè podria ser que jo tingués una unitat també travada de fa un torn. I va per combats o va per... O sigui, tu tries una unitat d'un combat i jo trio una altra unitat d'un altre combat. Sí, jo puc fer. Jo igual et pego amb una unitat en un combat i després la resposta d'aquell combat és... Arriba al final de tot. Sí. És molt després, potser. Saps el que vull dir? Sí. Sí. Llavors és això. A veure... Sí, what steps? Sí, bueno, més o menys és això, o sigui, els fights first i els remaining combats també ens anirem alternant. In this step all the remaining... Sí, vale. Llavors, el combat, o sigui, jo ara activo aquesta unitat per pagar. Doncs fa el pile-in, que és moure 3 polzades, acaba de replegar-me, no? A sobre de l'enemic.
fer els combats, o sigui, les hòsties, escollir quins models poden pagar. Aquí hi ha el base-to-base contact, o el que he dit abans, o base-to-base contact amb un enemic, o base-to-base contact amb un amic que estigui base-to-base contact amb un enemic. Escollir l'arma. I aquí el canvi més heavy jo crec que és en els perfils. Que al final tu aquí i en l'arma no té un més 3 a la força. L'arma directament té força 6 o té força 7 Sí. o el que sigui. Sí. Clar, i la habilitat d'impactar també està a l'arma. Encara que això abans ho maquillaven, ¿no? Perquè mira, no, el puño de combate tienes un -1 para impactar si lo usas. No, aquí aniràs a 4. No? Sí, correcte. Bueno, doncs tot això, selecciones l'objectiu, fas els atacs. Clar, això suposo que ho podràs agrupar d'alguna manera, perquè si no seria infumable, però bueno. O sigui, tu podràs dir, aquests tios peguen aquí. Sí. Enemy Bueno, això unit. com sempre. Sí. Select target. Les targets aquí. Select enemy units. Sí. Enemy units. No, o sigui, no selecciones models que pegues, sinó unitats a les que pegues. Vale, es fan els melee attacks. Vale, després, bueno, quan se resolen tots aquests atacs, es passa a la següent. No, es passa al següent. Clar, que ho facis per perfils, també, el de sempre. Vale, bueno. I després hi ha el de la consolidació, que és que mous 3 polzades. Això, aquí hi havia un canvi, sí. T'has de moure 3 polzades cap a l'enemic més proper o cap a l'objectiu més proper. Sí. Això és interessant. Sí, perquè es veu que hi havia situacions que deies, hòstia puta, jo vull anar a l'objectiu i aquests gilipolles se me'n van cap allà. Every model that moves must end closer to the closest enemy in the model. And in base-to-base contact with an enemy model if possible. Vale. I diu, si això no és possible, cada model pot moure contra l'objectiu més proper. Però han d'estar la unitat en coherència i tot el rotllo. I si no poden fer ni una cosa ni l'altra, doncs es queden al puesto. Això està bé. A mi m'agrada. Això és la típica norma de que, bueno, que surt de l'experiència, no? De que hi ha situacions absurdes. Bueno, i aquí hi ha exemples i tal i qual. Com podeu veure, això són els gantes nous, això són l'Sternguard nova, primaris, O sigui que estem amb el manual de desena, per als descreguts que hi hagin. Bueno, aquí hi ha exemples que no repassarem. Making attacks. Molt bé. Passem a la següent secció. El de sempre, crec. No hi ha canvis aquí. Sí, bueno, això és... Encara estem a la fase d'hòsties, no? Sí. És quan estàs pagant. Sí, quan estàs pagant. O sigui, que pregues primer per impactar, després per ferir. Aquí hi ha un canvi, lo dels... Això és el que et deia, la taula simplificada. Això sí que és important. I després hi ha el canvi dels impactos, com el kill team, com es diuen? Els crítics. Els cisos són crítics. Sí. Bueno, això que el 6 és sempre èxit. Això crec que a partir de setena o vuitena ja va estar, perquè abans, si era per sota de la meitat de la força, no podies fer-li mal. Te'n recordes que hi havia una taula que hi havia un moment que no podies fer-li mal amb aquella arma? I després els cisos, es va dir això que els cisos sempre són hits. Llavors és quan van començar a jugar-se tropes cadianes de xoque a miles contra un knight i se'l baixaven. Sí. Bueno, no se'l baixaven, però que podies fer-li alguna cosa. I aquí, bueno, doncs, a part d'aquest del 6, han implementat el concepte del critical hit. I després hi ha el tema de que mai podràs modificar per sota o per sobre de més 1 o menys 1. O sigui, les acumulacions de bombolles, d'aures, de más 1 al impactar d'aquí, d'allà, no. Només hi ha un més 1 o un menys 1. Bueno,
Claro, o también lo típico. El Eldar, que ha hecho un movimiento súper rápido, que esto le da un -1. Aparte, soy de la subfacción de su puta madre, que también me da ocultación, un -1 más. O sea, vas a 3, pues no, vas a 5. Pues no, ara no serà això. I això passava molt. Sí. Vale, critical wounds, tot això. Allocate the attack. Vale, sí, tu dius on va. Vale, bueno, sí, que estàs obligat a l'atac aquest, estàs obligat a assignar-lo a una unitat si aquesta ja té ferides. Si tens alguna unitat amb ferida, has d'acabar de rematar-la. No pots fer allò que això sí que es podia fer abans, fa 3 edicions o no sé quantes, que foties totes les unitats amb una ferida. Les unitats potser eren de models de 2 ferides, doncs una ferida a cadascú, oh, que casualitat, cada un ha pillat una herida. I ara la segona ronda llavors sí que començaven a caure. Doncs no, ara no. Però això ja és des de fa unes quantes edicions. Sí. Les tirades de salvació, el de sempre. Un 1 sempre és fallo, tires un dau de 6, la seva tirada de salvació, i després tens una invulnerable, sempre bueno, sempre no, algunes unitats tenen la invulnerable, que aquesta no es pot rebaixar amb com es diu, FP, bueno, aquí es diu AP, el factor de penetració de l'arma, no? Cada arma pot ser que tingui un AP que el que fa és baixar la salvació. Les armes invulnerables no es pot modificar. Això ja no és nou. Inflict damage. Vale, bueno, aquí hi ha el tema de fer mal i tal. El Feel No Pain és una habilitat que jo crec que és una cosa que havíem perdut durant unes edicions i ara torna, no? Sí, crec que sí. Que serà el noi dolor clàssic de la Death Guard o de los, com es diuen, cony, la Guàrdia de la Muerte. Sí, la Companyia de la Muerte, que tenien Feel No Pain a 5 o més, doncs aquí suposo que tornarem a tenir-ho. Després, les Deadly Demise, que això és que when this model is destroyed, tires un dau de 6 i a cada 6, això és quan exploten, no? Coses d'aquestes, coses que exploten. A 6 doncs fas un mal que és igual a la X. I les herides mortales, armes que facin herides mortales, doncs bàsicament són les ferides que no pots salvar de cap manera, que s'apliquen després del mal normal. Encara que el mal normal s'hagi salvat, si fan herides mortales, doncs te les menges. Molt bé. Anem avançant. Aquí hi ha exemples que no passarem, no mirarem en detall perquè ja més o menys és el que han dit. I aquí tenim... tenim la part de Weapon Abilities. Bueno, molt ràpid. Les armes de asalto poden disparar inclús havent avançat. Les armes de fuego ràpido en aquesta edició incrementen els seus atacs per X quan estan a la meitat del rango. Això és crec que en essència és el mateix, però el redactat és com molt més clar, no? Després, que ignoren cobertura, i després les acoplades, que és el que feien això? Sí, que pots fer que pots tornar a tirar les ferides, a la tirada per ferir. Això és nou. Abans acoplat era una altra cosa. Ara és que repeteixes les tirades per ferir. Molt bé. Abans acoplat, bàsicament tiraves 2 cops. Sí, és veritat. És veritat, acoplado volia dir que eren 2 armes en una. Sí. Bueno, està bé. I ara ho han fet com que només dispares una, però és més fàcil ferir. Ferir, sí. Impactar no, però ferir sí. To wound, no? To wound, sí. Wound roll. Molt bé. Què més? El lethal... anem per ordre. Pistol. Les pistoles, doncs això, sempre poden ser disparades, inclús estiguis travat en combat. I no pots disparar juntament amb una altra arma que no sigui pistola.
a no ser que siguis un monstre o un vehicle. Vale? O sigui, no pots disparar amb una pistola i amb un rifle, però sí que podries disparar amb dues pistoles. Vale? Això és interessant, perquè hi ha personatges que potser pots posar-li una pistola de plasma i una pistola Volter. Mira. El dels culto. Ah, bueno, sí, com es deia aquell? Sí, ja sé què vols dir, el pistolero aquell, sí, l'acòlit, no? Sí. No, bueno, té un nom raro. Keller Morph, ara m'ha vingut. Keller Morph, sí. Sí. Em vaig pillar la mini, la tinc per muntar. És que m'agradava molt, la vaig trobar per Wallapop i dic per la saca. Bueno, Torrent Weapons. Vale, Torrent Weapons bàsicament és com els llançaflames i tot això. Impacte en automàtic. Vale. Després les Lethal Hits. Les Lethal Hits Weapon, cada cop que facin un crític, doncs automàticament fereixen. Vale? No és una ferida mortal, automàticament fereixen. Acisos automàticament fereixen. Vale. Això crec que era... No era acerado era diferent. Sí. Bueno, ja veurem aquí si està el tema de acerado. No ho sé. Lens és de tipus lanza, això també em sona. Dels Eldars. Vale. Sí. Each time attacks. Vale, si fas una càrrega, doncs tens més 1 al ferir, amb una arma de tipus lanza. Vale. Molt bé. Fuego indirecto, que això... Vale, que pots disparar sense veure, sense que l'objectiu sigui visible. Vale, if no models... Vale, i després suposo, no sé, hi ha una moguda amb les cobertures. Espera't, això com és? Weapons with indirect fire. If no models in a target unit are visible to attacking. No acabo d'entendre això. Que diu que no sé què, que et dona un menjú. Si no la veus completament... Bueno, espera, això el resum ho dirà. Pots marcar com a objectiu i fer atacs contra unitats que no són visibles per la unitat que ataca. Si no hi ha... If no models are visible in a target unit... Si no hi ha cap model visible en la unitat objectiu, quan és seleccionada, llavors quan fas l'atac amb una arma indirecta has de sostreure un en el to hit, en l'impactar. Tens un menys un impactar. Sí. Doncs abans era que simplement podies disparar-lo i ja està. Tens un menys un impactar i l'altre té cobertura. Sí. Pues crec que abans era millor, perquè em sona que abans disparaves com disparaves de gratis i ja està. I ja està. Inclús, no sé si era això, era una altra habilitat que t'ignorava cobertura. No, jo era ignorar cobertura. Era una altra habilitat. Bueno, el Whirlwind tenia una arma que a part feia que ignorés cobertura. Sí, un dels tipus de missil. El missil Tormenta, no sé què era, o algo així, Viento de Muerte o algo així. Bueno, no ho tenien a sobre els termis també, no podien tenir-ho. Ara no, igual m'estic liant. No recordo. Bueno, vale, precisió. Vale, precisió és això que tu pots disparar a un personatge tot i que estigui unit a una unitat. Bueno, franctiradors, hola. Després, Blast. Vale, això ha canviat una mica. Afegeixes un a l'atac característic per cada 5 models que hi ha en una unitat enemiga. Per tant, si és una arma que fot 3 impactes però dispara contra una unitat de 20 models, doncs seran 3 més 4, 7 impactes, faria 7 atacs. Vale. I no pot ser mai utilitzada a un objectiu que està travat... Vale, que està travat... Bueno, sí. En combat. Sí. Vale.
fusió, que fa més mal quan estàs a meitat de distància, i pesada, que això crec que ha canviat, que abans no era així. Pesada és que fas un impacte més si estàs quiet. Abans crec que pesada era que si et movies impactaves amb un -1. O sigui que crec que les pesades... Tens un +1 a l'impacte. Si tens un +1 a l'impactar, si t'has quedat quiet. Clar, perquè ara el perfil de l'arma de la pesada serà 4 o més. Vale. Ho hauré fet al revés. I si et quedes quiet aniràs a 3 a més. Vale. O sigui que al final ens quedarem amb el mateix. Sí. Molt bé. Hazardous. A veure. Després que una unitat dispara o lluita, fas un Hazardous test. Un dau de 6 per cada arma Hazardous. Per cada 1, el model que té l'arma aquesta, doncs es destruï. És el plasma. És el plasma, no? Això és el sobrecalentamiento, no? O alguna cosa així. Exacte. Monsters in Vehicles, 3 Mortal Wounds i personatges. En comptes de que te'ls carreguis. Vale, sí, això té pinta de que siguin els plasmes o el que siguin. Sí. Herides devastadores. Sí, herides devastadores. Una ferida crítica fa ferides mortals igual la característica de mal de l'arma en lloc del mal normal. O sigui que bàsicament si una arma té 4 de mal i tens fots una ferida crítica, fots 4 ferides mortals. Déu-n'hi-do, està guai. Sustained hits, cada crític fa més impactes, fa X impactes addicionals. Vale. Això crec que és de Kill Team, no? Sustained hits, em sona. Sí. Extra attacks, el portador pot atacar amb aquesta arma a més de qualsevol altra arma amb la que ataqui. Això deu ser... Vehicles, no? Els dreadnoughts i tot això. Sí. Clar, si tens dos armes iguals es posa extra attack o alguna cosa així. No sé, bueno. Una trampa... Sí, bueno, és la típica arma que pot pagar a més de l'arma principal. Anti-keyword diu que una ferida sense modificar de X o més, on X està al costat del nom de la regla, fa crítics. O sigui, això també és Kill Team. Si tens un antivehículos a 4 más i li estàs disparant a un vehicle, per cada 4 és un crític en lloc del 6. Està guai. Molt bé. O sigui que un crític és com dir que fareixes, automàtic. No? Sí. És com un 6. Sí. Molt bé. Vale. Reserves estratègiques. Vinga, va, que ja queda poc. Queden 3 seccions. A veure. Strategic Reserves... sí, bàsicament aquí t'està dient les reserves que pots tenir a fora en funció de la mida de la partida, vale? Una incursió són les de 1.000 punts, Strike Force són les de 2.000 i Onslaught són les de 3.000. Per tant, no et deixen posar més d'un 25% de l'exèrcit en reserves. Vale? Vale, llavors aquí no et diu que hagin de portar cap habilitat ni res, no? Dius Sí, bueno, després suposo que hi haurà despliegue ràpid i coses aquestes que tenen les seves maneres d'entrada de manera especial, però crec que les pots posar a qualsevol unitat. Vale. Llavors, quan arriben en el paso de refuerzos de la fase de moviment, a partir del segon torn, vale? I les que acaben a partir de fora estan destruïdes i llavors aquí, això ja crec que ja era com abans. Durant el segon torn
tu les poses a 6 polzades de la teva zona del teu canto on desplegues, com si diguéssim. A partir del tercer pots posar-lo a 6 polzades de qualsevol canto i a partir d'aquí... Vale, ja està. I que no poden estar més a prop de 9 polzades de ningú enemic. Molt bé. Aquí llavors hi ha les regles, les deployment abilities, que hi ha Deep Strike, sí, que les pots posar a qualsevol lloc del campo de batalla, però sempre en 9 polzades. Vale. Amb més de 9 polzades. Per tant, si vols fer una càrrega hauràs de treure un 10. Si vols fer una càrrega amb una unitat en reserva hauràs de treure un 10. I els scouts, que aquí... Bueno, els scouts vol dir que poden fer un moviment normal abans del primer torn, que el primer torn comenci. Si estan dins d'un transport, aquest transport... Bueno, un transport dedicat. Aquest transport pot fer aquest moviment de scout i han d'acabar aquest moviment a 9 polzades. Després els infiltradores, que poden començar a 9 polzades de qualsevol, això també és com abans. I líder... bueno, això explica una mica el que... Però això no sé què té a veure amb el tema del despliegue. Suposo que si tu t'afegeixes amb una unitat que té infiltració... Exacte. Agafa la infiltració, no? Això ho deu dir aquí. Suposo. No. Bueno, no explica res d'això aquí. No, de fet, t'ho explica a les altres habilitats. Perquè et diu, per exemple, Scouts, diu, si tots els models d'aquesta unitat tenen l'habilitat Scout, pots fer Scout. Per tant, si tu afegeixes un líder a una unitat de Scout, el líder haurà de tindre Scout. Si no, no pots fer Scout amb un líder que no és Scout, encara que s'afegeixi una unitat que sí que ho sigui. I amb infiltració també et diu que només pots fer infiltració si cada model de la unitat té aquesta habilitat. Vale, bueno, és normal. Vale. Continuem. Jo vaig tirant, no sé si vols dir alguna cosa, Jordi, em talles, Sí, tranqui. Molt bé, i l'últim punt, estratagemes. I aquí tenim, per utilitzar una estratagema, pagues els control points o command points que especifiqui, i la mateixa estratagema no pot ser utilitzada més d'una vegada en la mateixa fase. Llavors hi ha com unes claus, no? Que si és de color verd pot ser qualsevol torn, ja sigui el del teu oponent o el teu, blau és en el teu torn o vermell és en el torn de l'oponent. Llavors, les categories. Cada estratagema té una categoria, pertany a una categoria. Battle Tactic, bueno, això sobretot es veu que té afectació al modo cruzada, que és aquell mode narratiu, no? Com si diguéssim. Però aquí hi ha les 4 categories que hi ha. Però no entrarem en Battle Tactics, Déu d'èpica, no? Epic Deed, Strategic Ploy i Worker. Vale. Bueno, ens imaginem més o menys que Worker són les típiques que són armes relíquies o coses d'aquestes, no sé. Bueno, aquí tenim algunes, com per exemple el Command Reroll, que és la típica de fer un reroll, Counter Offensive, que m'imagino que és aquella que tu pots... A veure... Bueno... Vale, sí, o sigui, és la que hi ha d'anticipar un combat, no? Pagar-ho perquè la teva unitat sigui la propera en pagar. Que no es vagi quedant l'última, perquè potser la peguen abans i la maten. Llavors ho anticipes. I Epic Challenge, que això és la intervenció heroica, diria que és això. Bueno, no exactament. O sigui, això és per quan tens un personatge travat, pots fer que pegui aquell personatge. I que té l'habilitat Precision. Que aquesta habilitat... És com un desafío, no? Bueno, però un desafío era character contra character. Aquí, bàsicament,
Si un caràcter està travat en una unitat, tu pagues i aquell personatge pega. Això és perquè no sigui tan car com... O sigui, és com un counter-offensive, però per personatges en comptes de per unitats senceres. I a sobre el personatge és més pipino, perquè precisió m'imagino que no és una habilitat de... No sé, que m'ho invento, però igual els crítics per impactar són impactes automàtics o alguna cosa així. Perquè aquesta no l'hem vista, la de precisió, diria. Quan hem vist les weapon abilities, a veure, anem a passar ràpid. Ah, mira, sí. Ah, sí, precisió. És la que podies fer al personatge select. Pues sí, és el que tu dius. És el que tu dius. És molt més de duelo. Perquè tu pagues l'Epic Challenge, clar. Llavors tu dius, vale, jo pego amb precisió, però pego el personatge aquell. Que guai. Està guai. M'agrada això. Molt bé, què més queda? Bueno, aquí tenim més d'aquestes, per exemple. Instant Bravery, que deu ser aquella que superes el Battle Shock Test. Sí, és la de dir, mira, aquesta unitat no tira el Battle Shock Test, sinó que el supera automàticament. Després les granades que s'utilitzen a la teva fase de disparo i una granada d'això que no estigui travada i tal, la pots disparar. I bueno, bàsicament a 8 polzades fas, és un impacte, tires un dau de 6 a 4 o més. No, 6 daus de 6 i per 4 o més és una mortal. Una granada és com una espècie de castigo o alguna cosa així, una cosa una mica. Després Tank Shock. Hòstia, això ho he llegit por ahí i diuen que és bastant guai. És la brutalitat acorazada, això, no? És que un vehicle que hagi carregat gastes un control point i deus fotre... Sí. Tires tants daus d'6 com l'arma, com la força de l'arma que tingui el vehicle. I després, pots fer ferides mortals. A 5 pots fer ferides... Sí, és una hòstia d'un vehicle quan fas una càrrega per fer més mal. Ràpid ingrés és que... això suposo que és per ficar gent en reserva, per ficar-lo en el primer torn. Perquè bàsicament és ficar gent en reserva. Que tens en reserva. No, ficar gent en reserva no, ficar gent de reserva, ficar-la al camp de batalla. O sigui que això és per ficar-ho en el primer torn. Després, sí, el fuego defensivo també és una estratagema ara. Quan el teu oponent es mou o fa una càrrega i que l'objectiu està a 24 polzades o menys i que pugui ser disparada, la unitat fot un disparo. Vale. Però crec que impacta, a veure... Llavors, però a partir d'aquí, o sigui, fas aquest Overwatch, que en principi sembla que no sigui modificador ni res, però després sí que té la restricció de que si després, durant el torn, torna a disparar, vas a 6. Vale. A cuerpo a tierra, que és que els hi dones bàsicament a una unitat d'infanteria una invulnerable de 6 i tenen l'habilitat de cobertura. Després a la pantalla de humo i una... Prevenció heroica. Sí, vale. Espera't un moment, molt ràpid, és una unitat que té fum, fas que
es posi amb cobertura i amb stealth i tal. I la intervenció heroica, vale, això és el que dèiem abans, que és allò de que una unitat... Vale, quan el teu oponent fa una càrrega, una de les teves unitats que estigui a 6 polzades, doncs pots fer una càrrega contra la unitat que ha carregat. Vale. Només pot ser un vehicle si és un andador i no reps el bonus de càrrega per fer això. Vale? Molt bé. I ja està, no? Hem acabat. Doncs hem acabat ja, amb tota la xapa aquesta que he fotut. No està mal. Bueno, jo crec que tampoc hem anat molt... 1 hora i quart. No, s'ha fet bastant... Bueno. S'ha fet bastant ràpid. Vale. Doncs bé, doncs ja ho tindríem fet, això. Doncs res, no sé si vols comentar alguna cosa. Esperar que de debò sigui això, perquè té bona pinta, la veritat. Home, jo crec que sí, tal com està maquetat, no? Les fotos i tot, té pinta de que sí. Sembla que sí. O una versió, Pot ser una trolejada. com a mínim una versió de test, saps? O sigui, però es veu bastant final. És que per lo que he llegit, les versions de test no estan tan maquetades, perquè aquí hi ha dissenys, no? Hi ha els dibuixos, hi ha moltes històries. Sí, les fotos, sí. O sigui que té bona pinta, la veritat, té bona pinta. Doncs res, doncs acabarem aquí el vídeo i, bueno, donar les gràcies a... Espera't, que anem a posar la música d'ending. Bueno, doncs moltes gràcies, Jordi Cronos, per aguantar la xapa i per dir la teva i per contribuir en aquest programa especial. A tu, per tirar del carro. No, la veritat és que ha sigut aquest matí que hem dit què? Li fotem o què? Vinga, va, aquesta nit. Vinga, va, aguanta'm el cubata. I aquí estem. I jo crec que, bueno, que ha sortit una cosa curiosa i... Ha estat bé. I res. I la penjarem a YouTube per qui la vulgui, ja siguin socis o ja sigui gent de fora. Perquè, bueno, perquè no ho diem mai, però és que som jo crec que som el millor podcast en català de Warhammer. Això ho podem dir perquè jo crec que no hi ha ningú. Exacte. Així que ja sabeu, el millor podcast en català el teniu aquí, però també som una associació de puta mare de wargames, de jocs especialista, de jocs de taula, ubicada a Barcelona. I res, ens veurem en el següent programa, que serà aquest dissabte, amb l'Àlex, el Magnus, que ens explicarà coses sobre com es juga Saga. Farem un vídeo també, la mare de xulo, on explicarem el reglament bàsic i escenificarem els exemples amb un simulador i, bueno, estem preparant una hòstia que bueno, és que és la puta NASA, això és la puta NASA, Jordi, que se'ns estan en la olla. Bueno. Sí, estem a tope. Doncs vinga, fins la propera i gràcies per estar aquí. Vinga, que vagi bé. Adéu. Adéu.